Bé, en primer lloc, molt bona tarda a tothom. Jo vull començar donant-vos les gràcies per estar aquí, no? A tots els que heu vingut, en bona mesura amics, amics meus, historiadors, alguns d'ells historiadors de l'art, altres historiadors del teatre, altres historiadors de la ciència, historiadors de la medicina, altres historiadors de la ciutat de Barcelona, alguns amants, molt amants de la ciutat de Barcelona i de les seves foscors, per dir-ho d'alguna manera, com veurem en la sessió d'avui, i sobretot amics. No? I vull donar-vos les gràcies per venir a escoltar doncs, una nova sessió d'aquest cicle d'objectes perduts que porta aquest títol i que hem pensat doncs, que res millor que el Museu Roca per a tenir-lo davant en aquesta sessió que tracta sobre objectes perduts. Un museu que, com sabeu, doncs, s'ha perdut la memòria, s'ha perdut el patrimoni, s'ha perdut en la nit dels temps, hi ha coses voltant pel món. Avui intentarem explicar algunes coses i posar una mica d'ordre en tot això, a veure com què surt. Bé, com us deia, doncs, parlarem de Roca, del senyor Roca. I qui us parlarà del senyor Roca? Doncs, com que no tinc aquí persona que em presenti, com que jo sóc l'organitzador d'aquest cicle, doncs, d'alguna manera em presentaré explicant-vos, si bé ja em coneixeu, m'explicaré i d'aquesta manera us explicaré quina ha estat la meva mirada, la nostra mirada, perquè aquest és un tema que té una primera persona, però ràpidament una del singular i ràpidament tindrà una primera persona del plural, com veureu. El conferenciant i la seva mirada. Doncs com vosaltres sabeu, jo sóc historiador, i historiador de la medicina i també sóc conservador d'un museu d'història de medicina a Catalunya, un museu que també, en bona mesura, té molts objectes perduts i té moltes històries perdudes. També sóc professor associat en la Facultat de Medicina de la Universitat Autònoma de Barcelona i aquí el que ensenyo és cultura material de la ciència. També ensenyo en aquesta universitat, en el màster d'Història de la Ciència, una assignatura en la que participo, en la que intento reflexionar amb els meus alumnes sobre la història de la cultura material i de les representacions visuals en ciència. I a més d'això, de tot això, doncs, soc de Barcelona, he nascut a Barcelona, i m'agrada la història de Barcelona. I és per tot això doncs, que la meva mirada a la col·lecció, aquest objecte perdut que posarem damunt de la taula avui, doncs té aquestes mirades, aquestes perspectives diferents com a persona que ocupa diferents càrrecs i que té diferents mirades i que ha de conjugar en la seva tasca laboral a diari. Un professional que té tants caps o tants barrets com el nostre protagonista d'avui. El nostre protagonista d'avui doncs, és el senyor Francesc Roca, que aquí el teniu. És un senyor, no sabem quan va néixer, segurament a finals del segle XIX, sabem quan va morir, en l'any 1945 a Barcelona. És un senyor que de professió era moltes coses. Era un mag, era un ventríloc, era un prestidigitador, era un músic, els seus fills van ser uns músics virtuosos, era també el curador d'un museu, i amb el curador d'un museu estic dient el propietari d'un museu i la persona que era capaç de crear un discurs mitjançant una col·lecció. Era un divulgador i un divulgador de la ciència. I era, al costat de tot això, i per posar fi a aquesta descripció professional, era un empresari. I un empresari del món de l'espectacle d'una Barcelona extraordinària, bulliciosa, que té lloc entre el Paral·lel i el carrer Nou de la Rambla, o entre el Marquès del Duero i el carrer Conde de l'Assalto. Aquest senyor utilitza aquests escenaris i veureu doncs, que la geografia de la ciutat de Barcelona, al llarg d'aquesta presentació o al llarg d'aquesta xerrada, doncs, té molta importància per entendre moltes coses.
Doncs bé, el Museu Anatòmic. Un mag. Ell és un mag. Ell és un empresari. Un home capaç de posar al seu servei qualsevol mitjà per aconseguir el seu objectiu final, que és entusiasmar el seu públic, sens dubte. Bé, la història que us explicaré avui doncs, parlarà una mica, anirem tocant coses en les que apareix l'espectacle aquest de l'anatomia a la Barcelona del primer terç del segle XX, però no serà l'objectiu principal de la xerrada. L'objectiu principal de la xerrada seran dos, aquells que apareixien al principi del títol d'aquesta sessió. D'un costat, el que us explicaré en la primera part serà la persecució d'una història evanescent. Una història evanescent i en aquest procés de recerca que us explicaré a continuació, doncs, el vaig iniciar l'any 2000 i des del 2009 doncs, m'acompanya Pepe Pardo, al que agraeixo aquí tot el que ha fet per reflexionar al meu costat sobre aquest tema. I en segon lloc, de la segona qüestió de la que us parlaré és de les peripècies del retorn del Museu Roca. Ja veureu què és el que ha passat amb tota aquesta història. Doncs bé, comencem. Aquesta història va començar l'any 2000, quan per motius d'una recerca professional del Museu d'Història de Medicina, arran d'una petició feta per els comissaris de l'exposició sobre el 600 aniversari de l'Hospital de la Santa Creu, doncs, vam trobar una Venus anatòmica al costat de moltes altres peces d'una veritable i interessantíssima col·lecció anatòmica al museu, a la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona. Bé, aquesta Venus, veureu que té un protagonisme important al llarg d'aquesta sessió. Al mateix temps, en aquest procés d'investigació, ens van cridar uns companys del Museu de la Ciutat i ens van dir, escolta, hem vist algunes coses que us poden interessar que es troben a un antiquari que hi ha a la baixada de Santa Eulàlia i que es diu Anamorfosis. Vam anar allà i vam descobrir el senyor Roca per primer cop. Però aquella descoberta doncs, va ser una descoberta en paper. Va ser una descoberta en paper. Totes les fotos que veieu per aquí o que esteu veient aquí, en bona mesura són procedents de fotos que tenia aquell antiquari. I qui era aquell antiquari? Doncs era aquest senyor, el Francesc Arellano. El Francesc Arellano era l'amo d'Anamorfosis. Malauradament, aquest senyor doncs, va morir fa uns mesos. Aquest senyor que va posar damunt de la taula? Doncs, ens va passar uns àlbums, havia fet tres àlbums amb la col·lecció anatòmica i és el que m'estava ensenyant. I de sobte doncs, vam descobrir que allò era senzillament assombrós, espectacular, una meravella, un patrimoni d'un valor incalculable. I ens va dir que d'això doncs, aquí no quedava res, no? Que això havia estat venut i que aquí només quedaven uns quants paperots, em va ensenyar uns quants paperots, que per a mi van ser una autèntica meravella i me'ls va regalar. No? Em va dir, doncs té, això per a tu. Però això on ha anat a parar? Bueno, aquí la meva descoberta va ser que aquest és un món, un altre món, com veurem més endavant en el cas dels mags, és un món on les foscors s'acostumen doncs, a ser presents per raons de l'ofici, de la professió. Em va dir que l'havia venut a un estranger i ja està, no em va voler dir res més. El comprador no es revelava. No? Bé, el cas és que sense objecte no hi ha història. És a dir, la recerca quedava taponada d'alguna manera. Bé, per casualitat, perquè aquí casualitats n'hi ha moltes en aquest procés d'investigació, ja veureu. Vam anar a parar a la casa màgica de Xevi. De Xevi, que és a Santa Cristina d'Aro, és un mag bueno, prou conegut, prou famós a Catalunya. Doncs aquest senyor té una casa màgica, té un museu a casa seva, un museu dedicat a la màgia. I per casualitat vam anar un dia per allà, vam entrar
i de sobte doncs, ens trobem allà amb coses dels roca. Però el que era interessant en aquella visita era que allò que hi havia en les parets del seu museu eren objectes relacionats amb el teatre, amb el món aquest més artístic del roca. I també hi havia una cosa molt, molt interessant, que era una matriu de l'altre vessant professional que tenia aquest home, que era la del distribuïdor de pel·lícules a la Barcelona, a la Catalunya, perdó, dels anys 30. Això era un fet interessant. A pedacets comencem a reconstruir aquesta història que s'esfuma de les mans, que s'esvaeix. Bé, el que no sabíem era doncs, qui era aquell personatge, no? L'home que havia comprat la col·lecció i que no teníem ni idea de qui era. No? Vam anar, vam insistir, vam interrogar a l'Arellano i finalment ens va revelar doncs, que l'havia venut a un holandès. Ens va dir un cognom que acabava en, que ben bé no, ja no el recordo ni quin era. Sé que ens va dir que aquest home es dedicava a fer exposicions per a metges i també sé que van fer moltes cerques a través d'internet per tal de mirar per tota Holanda, per ciutats holandeses i tal, de trobar aquest senyor i aquella col·lecció que havia comprat. Tampoc sabíem les condicions en què s'havia comprat la col·lecció, res, però tot va ser absolutament infructuós. Bueno, dels paperots que em va passar a mi el senyor Arellano, dels àlbums que em va deixar fotografiar completament i dels objectes que tenia en Xevi, doncs van començar a fer-nos preguntes com a historiadors, a intentar reconstruir un procés de recerca històrica. I com veureu, doncs, vam intentar anar més enllà de vendre una història que havia construït el senyor Arellano a partir de l'efímera que hi havia, a fer un procés de recerca històrica. No? Bé, aquest procés de recerca històrica us explicaré ara. Bé, aquí teniu alguns d'aquests efímera. L'anterior són cartells de presentació d'espectacles que permeten anar situant aquesta família. El diari del museu, és a dir, hi havia un diari, aquí teniu algunes de les pàgines on s'explicaven moltes coses sobre les activitats d'aquest museu. Això forma part, aquest era, com veieu, era l'administrat pel Museu Roca, tenia un preu de 15 cèntims i era de l'any 2 el número 315. Clar, com a historiador, ostres, això vol dir que prèviament hi ha una bona... Bueno, amb el pas del temps, la conclusió a la que hem arribat és que això forma part de l'estratègia comercial, no?, d'aquest senyor. Potser surt després alguna cosa més en la conversa amb vosaltres. Bé, com us deia, doncs, amb aquests elements van començar a fer recerca, no? Una primera recerca amb aquells objectes, el que van fer va ser plantejar un problema que hi havia a aquesta Barcelona de primers del segle XX, i era que teníem els mateixos objectes a museus diferents i bé, ens preguntàvem, bueno, i aquests objectes com circulen per la ciutat? I quins són els públics que van a visitar aquests objectes, aquestes col·leccions? I quines són les retòriques que posen de manifest en els seus projectes positius els curators de cadascuna d'aquestes exposicions? Però això ho vam presentar a Mahó en l'any 2006 i amb poc ressò, i bueno, ho vam intentar un altre cop l'any 2008, en aquest cas a Edimburg, en el context d'un congrés de l'Associació Europea de Museus d'Història i Medicina, i aquí doncs, ja van començar a aparèixer noves casualitats. No? Jo vaig fer una presentació allà sobre el Museu Roca i de sota vaig conèixer dues persones molt importants en aquesta història. Una era Joana Ebenstein, que ara la coneixerem, i l'altra era Chloe Pearson. Chloe Pearson és una historiadora de l'art que em va dir que
estava completament al·lucinada. Diu, però bueno, això que expliques tu, d'on ha sortit? Perquè resulta que jo acabo d'escriure, perquè m'han demanat des del Museu Gislem de Gant, que faci una notícia històrica que contextualitzi, que intenti contextualitzar aquesta col·lecció anatòmica que serà en part exhibida en aquest museu. A partir d'aquí, jo entraré en contacte amb els curators del Museu de Gant. Com us deia, també vaig conèixer a la Joana Ebenstein. La Joana Ebenstein és l'autora d'aquest espectacular blog que es diu Morbid Anatomy, que us el recomano als entusiastes. És una veritable meravella, és un projecte artístic. A ella li interessa el món de les col·leccions anatòmiques des d'un punt de vista artístic i a ella me l'ha trobat aquí i me l'ha tornat a trobar en diferents ocasions per altres països d'Europa. El que és interessant en el cas de Joana és que em diu que ella està en aquell moment, en el 2008, assessorant a un agent de la Wellcome a Londres perquè estan preparant una exposició sobre anatomies populars a l'Europa de finals del XIX i de principis del XX. I està assessorant en això. I em diu, i això de roca em sona, que surt per allà. Resulta que, finalment, això és el del Gislem, això és l'exposició que fa el Museu Gislem i el llibre català que produeixen. Bé, aquesta gent, ara tornem a Londres, un moment. El contacte amb els belgues no va enlloc. Malgrat intentar que em facilitin les dades personals dels amos de la col·lecció aquesta, roca que ha anat a parar allà, no hi ha manera. L'únic que fan és enviar-me el catàleg i passar força de mi, no? Continuem treballant i mirant de desbrinar altres coses. El fet és que en el 2009 es fa aquesta exposició a Londres, Exquisite Bodies, però que després tornen a sortir algunes coses, perquè aquestes històries també tenen certes relacions. Bé, aquí Roca, en el món que s'exhibeix a Londres, és un dels protagonistes. I en bona mesura, les peces, el 99% de les peces que apareixen en aquella col·lecció, en aquella exhibició, són procedents d'una família. Una família belga que te les ha cedit també, la mateixa que hem trobat en el cas anterior. Nosaltres hi som allà també perquè des de Londres han contactat amb el Museu d'Història de Medicina perquè saben a través de la Joana, que hem fet coses sobre el roca. I diem, doncs sí, no només hem fet coses, sinó que tenim materials. I fins i tot els prestem els materials que tenim, l'efímera que ens havia regalat Arellano en aquest moment, la passem tota cap allà. I és exhibida juntament amb les peces d'aquesta família propietària de la col·lecció. Bé, la cosa entra progressivament en una nova dinàmica, intentem conèixer i analitzar les col·leccions anatòmiques d'aquesta ciutat de Barcelona, en aquest cas no dels roques, sinó de les de la Facultat de Medicina. Això ho treballem per a una història que fem per a una revista de la Universitat de Roma i això passa en el 2010. I ja en el 2011 comencen a passar més coses. Per a nosaltres el 2011 és el descobriment que hi ha moltes persones a la ciutat de Barcelona que fan blogs i que s'interessen per multitud d'aspectes de la ciutat i, entre d'altres, les col·leccions anatòmiques dels roca. I aquí voldria esmentar alguns d'aquests blogs de col·leccionistes del detall barceloní, com ara Pausus, el senyor Ausente, Bereshit, el Piscolabis Librorum i tants altres que ens han ajudat a entendre també moltes coses en aquesta història. Bé, tot això, com us deia, passa en l'ONSA i en l'ONSA nosaltres estàvem preparant, ja tot això és un projecte amb el Pepe Pardo, estàvem preparant una presentació que havíem de fer
Ah, perdoneu, que he revelat aquí. Estan preparant per a Leiden una presentació sobre la col·lecció Roca i bueno, doncs en aquella visita la van preparar a fons, vam entrar a través dels contactes de la Welcome i de la Joana Ebenstein, vam entrar en contacte amb el propietari. El propietari, efectivament, el seu cognom acabava en N, era Leo Cullen, C-O-O-L-E-N, o Cullen, ara no recordo com es pronuncia, i el van conèixer. I el van conèixer en aquest... Es veu bé? You will see the strangest things in. Aquest és el local en el qual doncs, aquest senyor, que és un col·leccionista, té tot el que us podeu imaginar en el vostre cap i el que no us podeu imaginar també. I a més en nombres sempre multiplicats pel que sigui. No? És un home que es dedica a col·leccionar tota mena d'andròmines i que són utilitzades per a atrezzos i figuracions, escenaris, des de passes de modelos a pel·lícules, a tota mena de performances, happenings i tot el que us podeu imaginar. El lloc és un poblet que es diu Mortsel, que està a les afueres d'una ciutat important a Bèlgica, Anvers. Bé, allà doncs, van conèixer la col·lecció Roca i van conèixer el senyor Cullen. El senyor Cullen té aquest espai previ en el qual et cita. És un lloc que es diu Sprugges Showroom. I Sprugges, en la mateixa línia de màgia i prestidigitació del senyor Roca, Sprugges en neerlandès vol dir conte de fades, no? I una vegada que entres allà, entres definitivament en una altra porta, en un altre món. Continua el conte de fades d'aquesta història. Bé, ens va acceptar i ens va portar amb el seu Maserati a 100 i pico per hora pels carrers de Mortsel i d'Anvers fins a casa seva, el seu domicili. El seu domicili, que és un tros de casa espectacular, no? I en el qual té la col·lecció. Aquí el teniu, el senyor Cullen, Leo Cullen. La seva dona no està aquí, de fet la col·lecció és de la family Cullen, són Susan i Leo Cullen, els propietaris d'aquesta col·lecció. Bé, això passa en 2012, però en el 2012 també passa una altra història, i és això. És una exposició que es fa a la ciutat de Barcelona i que ens explica aquest món del que us parlava al principi d'aquesta sessió. El món aquest que ens interessa a nosaltres... comprendre que és la Barcelona en la que té lloc la nostra col·lecció i en la que té lloc com a part d'una cultura de masses del xino que s'esdevé en el primer terç del segle XX i que a nosaltres doncs, ens interessa estudiar des d'aquest punt de vista que us he explicat, no? Dels espais, dels objectes, de les idees i de les persones que circulen per aquella Barcelona. Bé, el que és sorprenent en aquesta exposició és que de tot això que us he anat explicant no es diu res perquè no se sap. I ells han trobat en aquesta història que s'explica del paral·lel al senyor Roca en una vessant, que és la d'artista, però no la de curador d'un museu d'anatomia. Bé, segona part, el retorn del Museu Roca. Bé, aquesta història que us he explicat és una història que nosaltres ja veurem al final de tot això com la seva reconstrucció doncs, ens permet doncs, parlar amb molta més profunditat sobre la construcció que podem fer de tot el procés històric. Però bé, el Museu Roca, què ha passat? Com és que s'ha perdut aquest objecte? Bé, doncs la història aquesta s'acaba l'any, potser l'any 39.
O sea, diguem, la guerra s'acaba. I s'acaba com moltíssimes coses d'aquella cultura de masses de la que estem parlant, s'acaben. I aquell món doncs, ja no torna a tenir lloc, fins molt temps després. Què passa amb totes aquelles peces? Amb tota la col·lecció sencera, tota, les dues versions de la col·lecció, doncs que es tanca i desapareix a la vista del públic i de qualsevol persona. Segons ens diu un periodista que entrevista al senyor Arellano, no sabem encara ben bé en quina data, ens diu que el senyor Arellano, que és aquest senyor que veieu allà dalt, al costat d'aquesta figura, ens diu que la col·lecció ha estat tancada en un pis a l'Hospitalet durant tot el període de la dictadura, des de l'any 39 fins a aquest moment que nosaltres no sabíem ben bé com situar, no? I que ara, doncs, de mica en mica, ens ajudaran a situar algunes persones que estan aquí, en la sala, perquè aquesta història doncs, es va fent a mesura que avancen els dies i que trobem amics pel camí. Bé, Francesc Arellano compra la col·lecció, no sabem quan, i el que fa és dues coses rellevants en aquesta història. D'un costat, utilitza els efímera per a construir una història, per a fer la biografia d'aquest objecte perdut. I s'inventa, entre cometes, una història que és una narració que comença l'any 1860, quan li posa l'inici a la història de la col·lecció anatòmica Roca, que té una data important, l'any 1900, segons ens diu, en aquesta construcció que fa, quan diu que té un espai en un local, en el número 25 en concret, del carrer Nou de la Rambla, i diu que l'any 35 s'acaba. I això ho diu perquè utilitza aquesta efímera que us he anat mostrant abans, no? Bé, aquesta història, el que serveix diversos propòsits. D'un costat, per exemple, li permet al mateix Arellano, com a antiquari i com a curador d'aquesta col·lecció seva, li permet posar-la en valor, donar-li un valor patrimonial a allò, posar-li sentit en la història de la ciutat de Barcelona. Això d'un costat. Però de l'altre el que fa és crear una mistificació, potser, que va circulant al llarg de moltes històries que hem anat veient doncs, a aquests llocs on la col·lecció ha anat a parar, no? A Gant, a Londres i a altres llocs que veurem en un moment. Bé, hi ha molta foscor, no? en el cas. La qüestió és que, tal com ens han mostrat alguns amics que estan aquí presents, doncs, el senyor Arellano, com us deia, feia dues coses. Una era la creació d'una història i l'altra era la divisió del producte. Parteix la col·lecció. El senyor Arellano diu bé, això té interès com a venda, no com un bloc, perquè el comprador serà molt complicat, sinó en dues parts. I aleshores decideix que d'un costat vendrà la col·lecció anatòmica i d'un altre costat vendrà la col·lecció de teatre, la col·lecció artística. I el que fa és muntar un museu. Sabem ara que l'any 88-89, si més no, no sabem si abans ja estava muntat aquest dispositiu, al carrer de la Palla el senyor Arellano doncs, tenia un local, un pis, i en aquest pis, doncs, com a curator de l'exposició, munta una exposició. Perdó, com a curator de la col·lecció, munta una exposició. Què és aquesta? Aquí dono les gràcies, i això està al YouTube ara, a la vostra exposició, dono les gràcies al Paco Belvís, a l'Adolf Rey, que crec que està aquí, i als seus amics i companys de carrera per aquesta troballa. I que m'agradaria doncs, ensenyar-los un momentet.
los estragos del barrio chino. ¿60? Bueno, con Beureu, el... ¿Qué pasa, Ramón? ¿Es pot solucionar? ¿No? Peco, ve, els nostres amics el que van fer, ja està? No se sent. El tens en DVD? Bueno, és igual, no... no... Bueno, és igual, ja, ja el veureu a la pantalla, al vostre ordinador, ara. Bueno, és igual, la música és una selecció dels anys 80. Està lligada a una pel·lícula dels anys 20 de Todd Browning, La parada de los monstruos, i el que fan, ells van fer aquesta lectura i van barrejar imatges del museu i de la col·lecció atenent al display que feia el senyor Arellano en el seu domicili del carrer de la Palla. Aquí les teniu. Eh? Qui tenia les imatges? Això, quines imatges? Això és l'exposició que fa el senyor Arellano de tota la col·lecció. Sí. No, no, les imatges no, això és real. Això és real, això, els nostres amics que estan aquí presents ho van filmar. Van fer un vídeo que van presentar en una assignatura final de carrera, o d'una assignatura, ara no recordo. Però a mi em permet també ensenyar-vos la col·lecció. Què ha passat aquí? Els 222 separats, sí. Sí, sí, a 5 minuts, eh? Ah, que només s'han carregat 2 minuts 20. Ah. Són 5 minuts, què fem? El fiquem, el teu. Això potser són els de YouTube, que ja estan fent intervencions en el material. Thank you.
Bueno, interessa que us adoneu de que de la mena d'objectes que posa que va posar a disposició del seu públic en els anys 20 i 30 Roca, en els anys 80 Arellano, però sobretot pensem en Roca, és a dir, moltes eres anatòmiques, moltes les tenim nosaltres al Museu d'Història de Medicina, no aquestes, vull dir, altres que són semblants, absolutament semblants. Fisiognomia, elements craniològics, elements relacionats amb les teories de Lombroso, elements relacionats amb l'antropologia i l'evolucionisme, molta teratologia, moltes malalties venèries i, sobretot, i per damunt de tot, el cos de la dona, el cos nu de la dona, per damunt de tot. En diverses propostes, d'un costat, des de la mateixa, des de qüestions embriogèniques, per un costat, passant a qüestions relacionades amb la concepció i gestació del fetus i del nen. Tot això doncs, posat a l'abast d'aquell públic. Hi havia més coses en el museu, en Roca. Bé, aquí està sencer, el final. Aquí tenim els autors del documental. Un gran encert, eh? Aquest anonimat contribueix a entendre més el Museu Roca com a una col·lecció que fluctua en el temps a base de la seva pèrdua i aparició. Doncs arriben perquè tenen un amic que és fill de l'Arellano. Com tot això, doncs, hi ha moltes casualitats i encerts, no? Bé, seguim, que no se'ns vagi el temps, que ja estic a punt d'acabar aquesta història. Bé, el cas és que Arellano, segons se'ns diu també el Joaquim Roglán, i això ho sabem també per altres raons documentals que hem trobat, Arellano fracassa en tots els intents de venda que vol fer de la col·lecció anatòmica. Sabem que l'ofereix a la Generalitat de Catalunya, a l'Ajuntament de Barcelona, al Museu de la Ciència i la Tècnica de Terrassa, al Museu d'Història de Medicina de Catalunya, que alguns metges de la ciutat el visiten. Tenim noms d'aquests metges que el visiten. I ningú vol això. És un patrimoni que no interessa. Per què no interessa? Per què no interessa? Què és el que explica aquesta col·lecció? I de quina Barcelona parla? I de quina cultura parla? I per què en la Barcelona dels anys 80 aquella cultura no interessa revifar-la? No ho sabem. Bé, el cas és que el senyor Arellano el que fa a continuació és donar-li una cabuda més espectacular a les dues parts de la col·lecció en un lloc dedicat a aquest tipus d'afers, no? Que és el Mercantic de Sant Cugat. I el Mercantic de Sant Cugat, tornem a les diapos, el Mercantic de Sant Cugat el que fa és vendre l'exposició i el que troba són compradors diferents. I aquí tenim, de la mateixa manera que tenim un vídeo que van fer els nostres amics del carrer de la Palla i gràcies a això doncs, podem disposar d'un documental que ens permet veure aquella disposició, també els professionals del Museu d'Arts Escèniques de Barcelona, a l'Institut del Teatre, quan van fer la seva tasca per documentar aquesta compra, una compra que gràcies a la Carme doncs sabem que el Joan Brossa hi va estar darrere, la va auspiciar i el Jordi Coca doncs, la va comprar. Però quan la va comprar? L'any 1996. 1996. Des del 88-89, que sabem, això del carrer de la Palla,
¿Qué pasa amb la col·lecció? Un altre misteri. Bueno, el cas és que això va ser una compra que es va efectuar al Mercantic. Doncs, de manera paral·lela, també al Mercantic van a parar un dia el senyor Leo Cullen i es va trobar a aquesta col·lecció, es va trobar a l'Arellano i va comprar la col·lecció. I la col·lecció, doncs, a manca de comprador local, va marxar un patrimoni d'aquesta ciutat, va marxar i va tenir aquesta història doncs, que us he anat explicant al llarg de la sessió. I van a parar... Ai, perdoneu. Aquí teniu algunes de... Veieu que això són els mateixos llibres que va fer l'Arellano per a les col·leccions anatòmiques, doncs també les va fer per a les col·leccions de teatre. La col·lecció de l'Institut del Teatre és una absoluta meravella. Això no té valor, no té valor, no es pot calcular el valor. Bé, nosaltres el 2012, com us deia, quan vam anar a la xerrada aquesta, a la conferència de Leiden, el que vam fer, doncs, ja vam apanyar-nos la visita amb el senyor Cullen i vam baixar de Leiden en un trenet molt curiós cap a Anvers. I d'Anvers vam anar a Morsel i ja vam començar a aquí entrem ja en el Maserati i anem a parar a casa seva. I de sota què ens trobem? Doncs ens trobem que el senyor Leo Cullen i la seva dona Susan doncs són els nous curators d'aquesta col·lecció. I no són uns curators qualsevol, perquè ells es comporten com els nostres estudiants saben quan hem explicat els Wunderkammer del segle XVII o del XVIII, doncs aquests senyors es comporten com aquells. Què fan aquests senyors? El primer de tot és que la seva casa és el museu. La seva casa té un basement impressionant i quatre plantes. És una casa que fa xamfrà, és una casa d'una gran riquesa arquitectònica. El senyor Cullen, com us deia, doncs, primer decideix si ets un públic adient per a la exposició, això ho decideix a Morsel i si ho és, doncs et porta a veure la seva col·lecció. I què fa? Com veieu aquí, el senyor Cullen té la col·lecció en perfecte estat de conservació. No només preserva i emmagatzema la col·lecció, sinó que també l'exhibeix. I l'exhibeix en el seu ordre, en l'ordre que ell com a curator decideix que ha de tenir aquesta col·lecció. Casa seva no només està aquesta col·lecció, sinó d'altres que la complementen, però la col·lecció del Museu Roca és la principal. Aquí veieu, bueno, he posat aquestes fotos per demostrar que nosaltres hi vam ser allà. Tenim aquesta relació amb la família Cullen. Bé, el Leo Cullen el que ha fet, com us deia, doncs no només és exhibir-la en aquestes condicions als públics que a ell li interessa, sinó que també l'ha intentat dignificar a partir d'una aposta personal, sèria i rigorosa, de donar-li un altre vessant cultural a aquesta exposició, no? A aquesta col·lecció. Perdó. I aleshores el que trobem són que més enllà de la construcció d'aquesta col·lecció entre el 96 i el 2008, és a dir, aquell silenci, un segon silenci inexplicable en un principi, a partir del 2008 veiem que li dona en aquesta segona proposta una estratègia discursiva a diferents espais. I d'aquesta manera el que aconsegueix és donar-li una nova vida a l'exposició i, com veureu, doncs, mitjançant una nova pluralitat de públics que poden accedir a la col·lecció Roca. Aquestes són algunes de les estances d'aquesta exposició que té a casa seva. Bé, un dels usos que li va donar és com us he dit abans, l'any 2008 és el Museu Gislen. Allà doncs, es reprodueixen tots els tòpics d'aquella història construïda pel senyor Arellano i que han anat passant d'un lloc a l'altre per desconeixement d'aquesta història complexa. És un...
L'exposició, doncs, com heu vist en l'anterior, en aquella diapositiva que us he ensenyat del Museu Gislent, doncs, té també una enorme repercussió a través dels nous mitjans de comunicació, és a dir, internet. Va a la ràdio i a altres llocs. La segona exhibició que té algunes d'aquestes peces, algunes, no sempre és tota la col·lecció, té lloc en el cas del Welcome. Aquí és la col·lecció Roca, és la protagonista principal. Aquí va ser una exposició on es va fer un veritable esforç per contextualitzar històricament la col·lecció en l'Europa de finals del XIX i de principis del XX. Una exposició molt rellevant per a nosaltres, sobretot per les lectures que els anglesos van haver de fer davant de la societat londinenca del moment, tal com han pogut anar recollint en les cròniques i reviews que s'han fet d'aquesta exposició. Un dels darrers exhibicions de la col·lecció Roca ha estat a Engedingen, que és una exposició que s'ha fet a la Haia, al Museu Mermano. El Museu Mermano, sorprenentment, és un museu que es dedica a la història del llibre i de l'edició. No és un museu d'aquest tipus de qüestions. No és un museu d'aquest tipus de qüestions, això què vol dir? El que sí que és un museu que és receptiu a nous projectes expositius, a nous projectes artístics que tenen lloc en aquesta primera dècada del segle XXI. És a dir, projectes que estan molt interessats d'un costat en el cos, en el cos fragmentat, en el cos mutilat, etc., però també que estan molt interessats en determinades anatomies populars, col·leccions que van circulant per aquella Europa del XIX i de principis del XX, per aquelles rareses. Bé, aquesta és una exposició, doncs, que també té lloc la part de la col·lecció, algunes de les peces de la col·lecció Roca, i que reprodueix també els tòpics que us he anat explicant en aquesta xerrada. Bé, ens despedim amb aquesta foto i amb la voluntat de manifestada ara aquí de que Barcelona, doncs, torni a ser una seu, i treballem en aquesta direcció de l'exposició de la col·lecció Roca. En aquests moments és un tema molt complicat per raons fonamentalment econòmiques, però estem treballant en això. I no només això, gràcies a tot aquest procés que us he explicat de reconstrucció d'aquesta història evanescent d'un costat i de retorn del Museu Roca, doncs ara estem en condicions de començar a produir textos, treballs històrics que ens permeten, doncs, reconstruir aquella història que en aquests espais que acabeu de veure, a Gant i sobretot aquí a La Haia, doncs no hi havia manera de posar de manifest per ignorància, fonamentalment. I bé, ara estem en alguns projectes, a Asgate i a altres editorials, i esperem que en els propers mesos això es faci realitat. I res més, moltes gràcies, a la vostra disposició.